I tots, i benvinguts, benvinguts així al Saló de Plenos de l'Ajuntament de Sueras, en un dia que ja senyala festa. Només vore a tota aquesta gent jove, al que agraïm molt la seva presència, la reina major, les seves dames, la reina major infantil i gent, les seves dames, i el que és que avui centren la nostra atenció, que és la nova regina infantil i el seu acompanyant. Sabeu que sovint aquest acte està en relació al que fem, que és el sorteig. El sorteig de la reina i les dames, tant la reina infantil, se'n recordarà, quan ho vam fer, també la reina major, però en guany pues, no n'hi ha sorteig, perquè només tenim una candidata a regina major infantil. Però això no lleva importància i visibilitat i presència a aquest acte, que el que fa és senyalar ja el que ha de vindre, que són les nostres festes d'agost en honor a la Nostra Senyora de l'Assumpció. L'acte pues, té com a sentit i significat fer el nomenament, el nomenament del que serà la nostra regina infantil i el seu acompanyant. Per això pues, agraïm a tots familiars, amics, que estiguen així, també a representants, regidors de l'Ajuntament de Sueras, que estiguen presents, i que nosaltres des d'ací, com a alcalde i regidor de l'Ajuntament de Sueras, el que volem també és agrair molt especialment als pares, les mares, els familiars de tant d'Àngela com Jordi, per ser possible un acte important, que és el que hi hagi regina infantil, i en el seu moment també aprofitem l'ocasió en la presència de la presidenta de la comissió i la seva vicepresidenta, també per dir que les festes d'octubre estem ahí, ja, no? Les festes d'octubre estan ahí, estan molt prop, i Maria acabarà el seu regnat, les seves dames, també tenim que tindre continuïtat en les festes majors del poble, les festes d'octubre, i la seva reina i la seva cort d'honor. Jo com a alcalde no puc sinó el que vos dia, no? Agrair a tots, perquè la festa és festa si la fem entre tots, si la comunitat està ahí i fa presència. Així que jo demanaria a l'Àngela que s'alçare, a Jordi també, que s'alcen els dos, i dir així oficialment el nomenament d'Àngela, Àngela Soler Pagús, i de Jordi Gautxia Jimeno, com a regina infantil de les festes d'agost de Sueras, i el seu acompanyant. Així que un fort aplaudiment.